concentració i una cassolada per condemnar el desallotjament d'Idomeni, el camp de refugiats d'Idomeni. Prou genocidis, prou impunitat. Europa, obre fronteres. Ahir al matí va començar el desallotjament de l'assentament d'Idomeni. El pas fronterer entre Grècia i l'antiga República Iugoslava de Macedònia. Això succeeix quasi 3 mesos després que els governs europeus donessin per clausurada la ruta balcànica i com a conseqüència deixessin atrapades a Idomeni i zones properes més de 15.000 persones. I recordem que més de 50.000 estan estancades al país, segons dades de l'ACNUR. Durant aquest temps, l'única resposta per part de les autoritats europees i el govern grec ha estat una estratègia de desgast en la qual inacció, negligència i repressió violenta s'han combinat per a desmoralitzar i minar les esperances de les persones refugiades. En les darreres setmanes hem hagut de veure amb ràbia i desconcert com els i les habitants del camp eren abandonades a les inclemències del temps que convertiren Idomeni en un fangar infecte. També hem presenciat com els esclats d'indignació eren reprimits cruelment amb gasos lacrimògens que es llançaren indiscriminadament en zones on habitaven famílies. Un acarnissament absurd amb un efecte especialment dramàtic sobre la molt nombrosa mainada i gent gran. La repressió també s'ha dirigit cap als i les voluntàries que han sofert campanyes de desprestigi i detencions sense cap mena de fonament. La llista de despropòsits és inacabable. Repartiment d'aliments en mal estat, aplicacions telemàtiques d'asil inoperatives, difusió d'informació enganyosa per part de les autoritats. Desallotjant Idomeni s'està desallotjant la cara visible de la vergonya europea. Però l'objectiu no és garantir un tracte més digne a aquestes persones, sinó amagar-les als ulls de l'opinió pública. Ja durant el desallotjament s'ha expulsat a periodistes i voluntaris del camp. El cert és que el destí que espera les persones refugiades són camps de concentració, sota control militar, sense llibertat de moviment, d'accés restringit per a voluntaris, periodistes i ONGs, amb condicions sanitàries inadequades i atenció mèdica limitada. Impossible construir una vida i un futur en llocs on no hi ha res a fer. Cap tipus d'activitat o feina, cap mena d'oferta educativa o cultural. Mòria, Katsikas, Kateridi, Kutsovero, Calqueró, Genitsa són alguns noms dels camps de la vergonya. Des d'Estum Mare Mortum denunciem ja no només el maltracte sistemàtic que ha patit les persones refugiades a Idomeni, sinó també la flagrant violació dels drets humans que suposa empresonar-les ara en camps de concentració. Uns drets com el dret d'asil, reconegut a l'article 14 de la Declaració dels Drets Humans i a l'article 18 de la Carta Fundacional de la Unió Europea, que no s'està garantint per una clara manca de voluntat política, així com tots els processos de reubicació que els estats es neguen a engegar amb l'agilitat i la rapidesa que requereix aquesta situació. Assenyalem a la Unió Europea com a instigadora d'aquestes polítiques inhumanes que dinamiten els valors de solidaritat en què suposadament està fundada la pròpia Unió. Assenyalem el govern grec com a responsable d'haver expulsat la societat civil i deixat en mans del Ministeri de Defensa, actualment controlat pel partit d'extrema dreta ANEL, la gestió d'aquesta crisi. Finalment, fem una crida a tota la ciutadania perquè exigeixi els nostres governants que no permetin l'existència de camps de concentració a Europa i que compleixin les lleis que garanteixen el dret d'asil a la Unió Europea. Thank you.
de tot aquest drama i aquesta massacre, realment no hi ha paraules. I la gent de Stop Mare Mortum hem pensat que no hi havia manera més senzilla que aprofitar un poema de la Joana Raspall per explicar una miqueta com ens sentim. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre, un altre país fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries, podries. Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva. Una mica un torn obert de paraules per si algú vol expressar la seva indignació del que ha passat a Idomenis. Des de la plataforma Stop Mare Mortum el nostre lema és prou impunitat, prou genocidi, prou assassinats, i demanem, doncs, qui vulgui expressar la vergonya, com se sent,
davant de tot el que està passant, que és vergonyós, i crec que avui aquí hauríem de ser moltes més persones, doncs esteu convidats a agafar el micro. Quería intervenir para recordar una vez más, porque ya ha sucedido en otros actos de este tipo, dejando claro, es decir, mi solidaridad y mi indignación, mi repulsa, como todas las que estamos aquí, en base a lo que están haciendo con los desplazados, con toda esa gente, pero siempre nos olvidamos de recordar cuáles son las causas que han producido esa situación. Y entonces, si solamente nos fijamos una y otra vez en, bueno, que hay ahí unas consecuencias, pero no denunciamos quiénes son los culpables de esa situación, y no solamente de esa situación, sino de una situación que se está dando a nivel internacional y que está afectando a todo el mundo, y sobre todo a las mayorías, a los pueblos, creo que no estamos acabando de dar una información que creo que tiene que ser necesaria. Yo desde aquí denuncio a los principales culpables, que es la OTAN, que son los Estados Unidos y todos sus lacayos y sus sicarios europeos que le siguen el juego. Y ahí está el TTIP y todo eso que nos quieren meter, que no es ni más ni menos que explotarnos y sangrarnos y robarnos más de lo que nos están robando, y que tiene relación también con lo que estamos denunciando aquí. Hola. Els que som aquí som pocs, però, i no vull parlar de nosaltres. Vull que mireu al vostre rededor, al vostre voltant, i mireu la gent que falta. Quants regidors de l'Ajuntament falten aquí? O potser és que no els interessa això? Quants partits polítics sindicats falten aquí? O potser és que això no és el seu tema? Jo crec que és d'aquí on tenim que picar. Grècia... Jo no estic d'acord amb el que ha dit. El govern de Grècia està fent molt, és el país més endeutat de la UE, i en aquests moments està negociant el seu deute. Vull dir que el que cregui que això no té influència sobre el que està passant, doncs que cregui en els Reis Mags, però això té influència. I jo picaria pedra als que no hi són aquí. Aquests sí que em fan mal, molt mal. Jo només afegir una cosa que potser tampoc s'ha dit prou, que és el tema del comerç d'armes, que sempre que Estom Barbe Martum fem alguna cosa sempre en parlem. Corria per les xarxes un acudit que deia: dels llocs on envieu armes us vindran refugiats. Simplement dir això. No oblidem que del lloc on enviem armes, i l'estat espanyol també és un importador importantíssim d'armament a nivell mundial, pensem que les guerres, entre altres motius de fons, n'hi ha un que són els lobbies de les indústries d'armament, que tenen molt de pes en aquell món tan desfet que estem vivint. Simplement dir això. Dels llocs d'on enviem les armes ens vindran refugiats i els han d'acollir. Em dic que ho torni a dir jo, perquè ja potser s'ha fet. Només, si ja no hi ha res més, agrair a tothom el que han participat. Tinguem en compte que això no s'acaba avui aquí, que la cosa, per desgràcia, continua, i que caldrà seguir-nos mobilitzant, perquè aquesta Europa, que si alguna vegada ha sigut un reflex de... Algú es pensa, jo crec que en realitat mai ho ha sigut, un reflex dels drets humans, doncs com que aquesta lluita ha de continuar, doncs a veure si la pròxima podem ser més gent, i el treball de formigueta l'hem de fer cada dia parlant amb la gent i que entenguin
la problemàtica que estem, per la que estem lluitant. Gràcies a tothom i fins a la propera.